Bona nit i benvingudes i benvinguts en aquesta edició reduïda de l'Altra Ràdio, la del dimecres dia 13 de maig de 2020, que per nosaltres és la número 2379. Els temes que us hem preparat per al programa d'avui són els següents. Comentarem la posada en antena de l'indicatiu especial Alfa Mike 40 Lima Alfa Romeo a les bandes de radioaficionat per celebrar els 40 anys de l'Altra Ràdio. Coneixerem la solució tecnològica de l'empresa catalana AI Just, que permet detectar l'incompliment de les normatives fixades per un desconfinament segur i ho fa en temps real gràcies a l'aplicació de l'intel·ligència artificial i de l'analítica de dades. Coneixerem el projecte XCOP de la Universitat Complutense de Madrid, que ajuda al diagnòstic basat en les radiografies de tòrax per tal de poder contribuir a trobar casos afectats per la Covid-19. Aquest projecte ha guanyat el Hackathon Code the Cure, organitzat per la UNESCO. També parlarem de la solució WaveNet EQ, basada en la intel·ligència artificial que Google ha posat en marxa per millorar el seu sistema de videotrucades encriptades Duo. Coneixerem els guanyadors de la Hackathon Covid-19 organitzat pel Tecnocampus de Mataró i també reflexionarem sobre els nous mercats que intenten obrir gràcies a la digitalització les revistes en paper, concretament una revista musical com és Enderrock. L'Altra Ràdio, a Ràdio 4. Com bé sabeu, si escolteu setmanalment el nostre programa, estem en la quarantena temporada de l'Altra Ràdio a Ràdio 4. Per celebrar el nostre 40è aniversari, les associacions de radioaficionats que hi participen actualment o bé qui han participat en temporades passades s'han unit per activar l'indicatiu Alfa Mike 40 Lima Alfa Romeo AM40LAR. L'activació d'aquest indicatiu especial començarà justament d'aquí un parell d'hores i pocs minuts, quan ja sigui el dijous, dia 14 de maig, justament a les 00 hores, i durarà fins al dia 31 de maig del 2020. Les 8 associacions que operaran l'indicatiu especial Alfa Mike 40 Lima Alfa Romeo són l'Associació Radioaficionats de Catalunya, la ARCAT, l'Associació de Radioaficionats Minusvàlids Invidents de Catalunya, l'ARMIC, la Federació Catalana de Radioaficionats, Mike Delta Victor, DX Group, Radio Club del Vallès, Radio Club Quixots Internacionals, Unió de Radioaficionats de Barcelona i Baix Llobregat i la Unió de Radioaficionats de Catalunya, URCAT. Totes les estacions que contactin una vegada amb l'Alfa Mike 40 Lima Alfa Romeo podran rebre la EQSL, és a dir, la targeta de verificació electrònica commemorativa del contacte. A més, perquè tots els radioaficionats i radioescoltes tinguin un record d'aquesta activitat, s'han creat 3 diplomes AM40LAR. Un diploma bronze per 5 contactes, un diploma argent per 10 contactes i un diploma or per 15 contactes amb l'estació Alfa Mike 40 Lima Alfa Romeo durant els dies que estigui en antena. Des de l'Altra Ràdio estem molt contents i agraïts de poder posar en antena aquest indicatiu gràcies a la feina conjunta que faran aquestes 8 associacions de radioaficionats catalanes que estan participant a l'Altra Ràdio o bé que hi han participat en temporades anteriors. Va néixer l'Altra Ràdio al 1980 com un programa de radioofici i radioescolta i 40 anys després aquestes temàtiques encara formen part dels nostres continguts habituals de cada setmana.